L'obra parla de pors. Quines pors? Por a perdre el nivell de vida que tens, a no disfrutar, suposo, també la teva feina, no passar-t'ho bé, la por a que tot això, aquest món del benestar que tenim ara, s'acabi. M'estàs dient que vols que vingui a fregar terres a Extremadura? Entenc que pugui sonar una mica estrany, però pensa el que guanyaríem en qualitat de vida i en tranquil·litat. Les protagonistes de l'obra són com rates que, quan el vaixell se suposa que s'està enfonsant, són les primeres que volen marxar per no ofegar-se, no? Aquesta és una imatge que descriu molt bé els personatges, perquè són allò de sálvese quien pueda, no? I que estan disposats a enfonsar l'altra rata per salvar-se elles. Perquè no només hi ha crisis de diners, sinó hi ha una crisi de valors, evidentment, claríssim, no? I de la societat. Jo crec que el que fa plantejar és això, de dir què faria jo si realment el vaixell s'estés enfonsant. Hi ha una frase de l'obra que m'agrada molt, que és en temps que no són normals acabem fent coses no normals, no? Que és una mica el que li passa a un dels personatges. És molt millor pensar que hi ha estranyes circumstàncies que justifiquen l'egoisme. Perquè si tu et sacrifiques així per mi, jo em sento com una rata, perquè jo mai ho faria per tu. Tu sí que ho faries. Jo no ho faria mai. Ni per tu ni per ningú. Però l'obra és comèdia o és tragèdia? És totalment comèdia. I riem de coses per això molt dures i molt crues. Jo tenia un amic que diu que rius però se't queda la boca com torta, no? De dir, carai, del que estic rient, no? És molt fort. S'ha enamorat del xino i no ens ho vol dir. Per què? És per vergonya d'estar enamorada d'un xino. Això de fer teatre al Nadal suposo que és el millor que et pot passar perquè al Nadal, suposadament, els teatres s'omplen, no? És una bona temporada. Sí. No, nosaltres hem fet moltes vegades teatre per Nadal i és fantàstic, perquè és això, molta gent va el dia de Nadal, dia de Sant Esteve. Passes el Nadal també amb l'altra part de la família, que també és la teva família, perquè portem tots anys juntes, que també fa il·lusió, i els teatres sempre acabem fent alguna cosa, en els camerinos, bueno... Celebres 2 vegades el Nadal i està molt bé. A mi no em sembla gens de fiar tota aquesta història. Jo no m'ho acabaré de creure fins que no vegi els diners ingressats al compte. Ja. L'Estea Teatre, les noies porteu 21 anys juntes, que trenqueu una mica el tòpic que diu que les dones juntes no se saben portar bé i que hi ha problemes de gelos. Quina és la clau d'aquest matrimoni que ja està a punt de fer les noces de plata? Home, la clau és que cadascú també té la seva vida, evidentment, que no vivim juntes, que hem anat madurant juntes. També una de les claus importants és que és un matrimoni liberal. Ah, aquí. Que podem anar amb altres. I això és molt important. I el sentit de l'humor. Penso que és la clau, claríssim. Encara ens en riem un de l'altre i a escena també ens ho passem molt bé rient, saps? Alguna cosa més? No! Perfecte!